Família, al vostre costat, de 6 a 8 de la tarda, cada diumenge us farem sentir altre cop com a casa. Aquí, programa Oïda en català. He deixat escrit On es esperen novetats musicals d'aquí, a casa nostra, i de la nostra llengua. Busco una llum que m'ensenyi com viure sense pressa. De 6 a 8 de la tarda, cada diumenge, us farem sentir altre cop com a casa. Entrevistes on tots gaudirem d'experiències úniques. Aleix Escurcer i una servidora, Meritxell Mira, se'ns plaurà de que així sigui. Oïda en català, aquí, Radio Star Terrassa. No canvis mai. Sí senyor, aquí ens veiem, a Radio Star, Oïda en català, amb tots vosaltres. Guai! 90 Máquinas continúa fiel a un estilo, ajena a las modas y haciendo temblar el imperio. Cada domingo, de 8 a 10 y media, en el 100.5 de la FM, Radio Star Terrassa. 90 Máquinas vuelve con lo mejor del Eurodance, del techno y la máquina de los 90. Presentado por Xavi EP. Más música, más mezclas, más contenido, más 90 Máquinas. Sintonizas Radio Star, la cultural de Terrassa, 100.5. Perduts, has d'esperar la mirada barrejada d'aquest punt. Avui el meu món ha caigut, vaig muntant cada peça d'un nou joc on faltes tu. Si vols tornem a començar dient-nos mentides. Perquè no és fàcil intentar borrar petjades que han fet mal. No és tan fàcil, si sóc tan fràgil, donar-te una oportunitat, fent veure que res ha passat. No és tan fàcil, perquè sóc fràgil, fràgil. Tinc més ganes de tu, porto el teu equipatge tatuat entre els meus murs. Avui, preguntant el futur, el silenci contesta, potser la resposta ets tu. Si vols tornem a començar dient-nos mentides. Si vols juguem a imaginar, curem les ferides. Perquè no és fàcil cantar, borrar petjades que han fet mal. No és tan fàcil, si sóc tan fràgil, donar-te una oportunitat, fent veure que res ha passat. No és tan fàcil, perquè sóc fràgil, fràgil. Perquè no és fàcil intentar borrar petjades que han fet
Molt bona tarda, estimats oients. Sí, senyor, sí. Som diumenge. I què vol dir això? Pues res, que arrenquem una molt bona temporada de Oïda en català, estimats oients. Sí, som aquí. Mare meva, són 3 temporades ja que estem aquí entre d'altres i qui ho diria? Contents és poc. Espero i desitjo personalment que en puguem anar sumant i molts anys al vostre costat. Gràcies, com no, a la vostra fidelitat i de veritat que us estimem molt. Un cop fet... Ai, Aleix! Un cop fet aquesta petita introducció, estimats oients, anem a passar doncs, a la presentació de sempre. L'Aleix Escursell. Hola, bona tarda. I una servidora que... La Meritxell. La Meritxell Mires, que us saluda aquí, a Oïda. Bona tarda a tots. Comencem una nova temporada. Aquí, a Oïda en català. A Radio Star, Terrassa. De 6 a 8, sí senyor. Molt bé. I? Vale, amb què vols començar? Ai, tenim moltes novetats, Aleix. A veure, una passada. tenim moltes novetats, però em quedo amb una de l'any passat. Vale. Que no és novetat, No és novetat, però bueno, les novetats les anirem posant després. De mica en mica, sí. Perquè si no llavors ens agafarà un empatx i no és plan. Sí, un empatx com el d'avui. Doncs vinga. Havia pensat que podríem anar pedalant una miqueta. Tinc ganes de pedalar, saps? Vale. Com que és diumenge, agafo la bicicleta estàtica i vinga, pedalem. Sí, però no et mous de lloc. No ens moc de lloc, no? És que si em moc de lloc no faig programa. M'entens el que et vull dir? Ja. Llavors agafo la bicicleta estàtica i començo a pedalar. Gràcies als Blaumut amb les seves bicicletes. A la línia recta, bicicleta sense llum, un satèl·lit que comença on perdo el cap. Un camí fet d'herba, els teus llavis són de vidre congelat. Vaig descalç i penso imatges cegues de les platges que només podria veure sota el llit. Deixa't de paraules, ara penja des d'un arbre aquesta llum de contrahivern. Més digues que penses lluny de perfecte, bicicleta sense mans. Tinc un pas de zebra nou recent pintat. Vol gelat de menta, les finestres semblen de paper mullat. Tant soroll que falta l'aire, he perdut la brúixola i el nord que dec haver guardat per aquí. Deixa't de paraules, ara penja des d'un arbre aquesta llum de contrahivern. Més digues que penses lluny de
estic molt content de formar part d'aquest programa de ràdio espectacular de la Meritxell, una gran amiga, una gran persona i una gran locutora, i et desitjo moltíssima sort i molts ànims i que ho escolteu molt sovint, aquest gran programa que es diu Oïda en català. Gràcies per recolzar-nos i gràcies per recolzar la música del nostre país. Petons! Fer sentir tan ple, tan viu. Abraça'm, divina sense por, només abraça'm, tan simple i misteriós com sentir el teu calor. Per mi ho és tot. Abraça'm, que jo vull ser el primer que visqui amb tu aquest moment per sempre més. Abraça'm per un instant etern, tu fes com si fos l'últim dia que m'estimes. Abraça'm i fes-ho intensament, només abraça'm, sentint les teves mans que ara ho envolten tot per un sol cop. Abraça'm i que s'aturi el temps, només abraça'm, per viure aquest segon jo et regalo el món, t'ho dono tot. Abraça'm, que jo vull ser el primer que visqui amb tu aquest moment per sempre més. Abraça'm per un instant etern, tu fes com si fos l'últim dia que m'estimes. Què t'ha semblat la salutació del Carles? Bueno, immillorable. Que sí? Jo crec que sí. Jo crec que, a veure... T'ha fet il·lu? Molta, la veritat és que sí. Era el Carles Gómez de Lexus, que se'ns ha saludat. Sí, senyor. Sí, senyor, Aleix. Sí, senyor. Ja ho has dit tu, no he de dir res jo. Només puc afegir una petita coseta, i és que possiblement el tindrem aquí pròximament. Fa 2 temporades que ho vas dient, saps? Tu tranquil, quan ho vols fa esperar. Ho vols fa esperar. M'entens el que et vull dir? Ara va. Bueno, però pel que jo he entès, jo ara parlo com a ignorant, aquesta temporada nova que comença, hi haurà moltes novetats, hi haurà més entrevistes, que vam acabar l'any passat amb entrevistes, però aquest any serà bastant més continuat. Esgarrifa't els peixos de colors. No diem res més, vale? Hi haurà entrevistes potents. És com ja ens estem enlairant. Aquí ja ens estem... Vale que sí? Doncs vinga. Vale. Què m'han dit? Que ara anem a... Una cosa, Mana'm, abans de tot. Mana'm, Aleix. Com ha anat l'estiu?
Ai, molta calor. Que sí? Molta. Jo I avui en torna a fer, Jo estic aquí a l'estudi, no sé si és pels nervis de començar o És què. la mateixa novetat. Això és perquè és el primer programa de la temporada i tenim els nervis a flor de pell i els poros estan traient aigua, segregant aigua, saps què vull dir? Segregant, sona raro, Segregant aigua. Segregar. Tu què fas? Jo segrego. M'escoltes? Segregant aigua, àlies... Tu estàs empadronat? No, és el meu caràcter. No, digues. Segregant aigua, àlies suor. Suor, però és aigua salada. Jo a vegades m'he llepat l'aixella perquè m'hi arribo, Ai, que ets marrà! M'hi arribo, és com salat. Passa que has d'escopir un pèl, després llepes l'aixella. Ets molt marrà. Jo sí. Aleix, a més, aquesta olor ranci. Ranci. Que rancieja. Rancieja. Això és pitjor que... Quina és l'olor de ranci, exactament? Aquella pudor de ranci. El vi ranci? Fa olor ranci? No sé, jo sé que la cosa ranci és quan entres en una habitació que ha estat tancada amb humitat, també fa olor ranci. Ranciferum. Ranci. Què t'anava a dir? Em anava a pillar un cafè amb llet per relaxar-me, però... Relaxi, no vull cafè. És que ara em venen coses... No, jo crec que amb l'Axambusto laxarem bastant. Relaxarem. Perquè, cuidado amb el seu ara o mai, És nova, cançó nova. Disc acabat de sortir del forn. Sí, senyor. Vale? Doncs vinga, estimats oients. Que la posi? Què sembla? Anem una mica de l'Axambusto, ja que venim de Lexus, doncs després de Lexus anem amb l'Axan. Però Lexus era una cosa sorpresa. Bueno, però en tema que fa gràcia, Lexus, l'Axan. Lexus, l'Axan, l'Oxe. I a l'aeroport de Los Ángeles diu Lax. Anda! Sí. Veus? Que bé. I què té a veure això ara? No ho sé. L'Axambusto, Lax Los Ángeles. És l'aeroport que hi ha allà que es diu Lax. Bosteza conmigo. Anda, bosteza conmigo. Que maco. Bosteza. Jo m'estic relaxant més amb aquesta cançó que sona de fons. Bueno, sí. Com un cup of leche, café con leche, no sé què va dir aquella. Que sí? Anda, que no. Vinga, doncs anem amb... Quin ridícul. Vinga, som-hi. Ara o mai. Ara o mai, dels nostres l'Axan Busto. Busto. La millor defensa, has patit tants cops ofensa, que t'has fet fort i dur com un rol. Vius aquest moment, el futur per l'altra gent. Ara faràs la teva, recta sense distreure't, sense ajuts, sense plors, sense lament. Qui ha perdut sap què és guanyar. Ara o mai viuràs sense cap mentida. Ara o mai que la vida és aquest neguit que es tira cap parany, et farà girar l'esquena. Ara o mai com va ser i com tornarà a ser sempre, sense feblesa, amb la ment encesa i a punt. Ara o mai. Fart d'impediments, de retrets que tanquen més. Una sola barrera és la que podràs admetre, que sol la manera, un sol camí. I si has perdut saps què és guanyar. Ara o mai
Radio Star Terrassa, 100.5. Bé, aquest ara o mai dels nostres estimats... Anaves a dir Lexus, anaves a dir Lexus. Sí, Anaves a dir tio, Lexus, que t'he pillat, t'he pillat, t'he fort. pillat, t'he pillat, t'he pillat. T'he Que pillat, fort! t'he pillat. T'he pillat. Home, no, Ja em tampoc, pico la tampoc, boca i tot, tampoc mira. cal. Els nostres estimats Laxan Bust, el nostre estimat Salva Racero i companyia, en company. Sí que me És muerde que el color. aquest que abordava el Salva Racero... El Salva m'ha dit, Carles Gómez, i jo, como que no? Jo me llamo Salva. I? Què em volies dir, rei? Que aquest estiu m'ha passat una cosa. Que pecat. És que ara mil històries a Què t'ha l'estiu, com que passat? fa 3 mesos que no ens veiem, Que passat. que l'altre dia, Sí. fa dies, vaig anar a una platja nudista. Sí, Què dius? i quan vaig passar pel costat d'un... Hi havia un nen, allò que jo anava pues, allà amb tota la carnolla penjant, vaig passar al costat d'un nen i el nen es va posar a cridar. Què dius? Però com la tens? Sabemos que... Va començar a cridar això el nen, el Meritxell. Que... Saps? Mira, vaig pensar que jo anant mirant pels costats no m'ho deia a mi, em senyalava a la part mitja del meu cos. Palo, un Sí. palo, un palo. I els pares esparverats allà. Jo pensava que hi havia un palote, però no. Era un palo. Mira, ara m'ha vingut això al A cap. veure, torna-la a posar un moment. Per què? Perquè em fa gràcia aquest nen. Sí? A veure'l. A veure. Gràcies, un palo. Per mi és una de les millors coses de l'estiu, la campanya aquesta Sí. que no cal dir de Sí. què és, Sí. però hòstia, va ser molt bo. Sí. I reflexa molt la realitat, eh? Amb un Pues nen sí, li regales... i no, i que convindria que la canalla se satisfeïssin amb aquestes coses. Ara, això que anaves a dir quedava molt malament. No sap que anaves a dir una altra cosa, se satisfessin amb un pal. No, home, no. Quedava... No, home, Meritxell, no. Hem Que ficat se de peus a la gallera, una mica. No, que se satisfessin Amb un pal, no. amb aquests jocs. O sigui, tu, quan eres petit, amb què jugaves, Aleix? Amb un cotxe teledirigit, però que no era teledirigit perquè anava amb un cable. No anava gaire O sigui, lluny, tu tenies que caminar darrere el cotxe, hi havia un mando amb un volant, i tu anaves caminant darrere el cotxe, saps? Com si fossis tonto, perquè el cable tenia 1 metro. Pues I si sí. aixecaves gaire els braços, el cotxe quedava penjant. Pues vull dir. perdona que t'ho digui, això encara existeix, perquè tu passes pels passejos marítims de les platges Sí. i veus certes paradetes amb els mic, i amb aquestes Què són coses... mic? amb aquests ninots i aquests joguets i aquests cotxes, que sí, que al cap de 4 dies es Sí, que trenquen. valen 2 euros i allò. És per donar el pego de souvenir. Pues jo recordo que era gros com un teclat d'ordinador, vull dir, no? Sí, i era L'envoltori. No, el cotxe, i anava amb un cable d'1 metro i amb un mando amb un volant. Que fort. I tenies que ficar les piles al El cul. cotxe. Sí, però a sota. Sota el cotxe. A sota. Bueno, sí, avui dia On em hi ha sembla el que també. càrter. El càrter del cotxe. Càrter de Medellín, no. No, Això és una altra on cosa. representa que hi ha el càrter del cotxe. No, ja entenc. No, al mig. El càrter? Vale. Cony? Jimmy Carter va ser president dels Estats Units. És igual, deixem-ho córrer. Tu massa política, saps? No, jo no en sé de Aleix, política. t'estan agafant cada rampell com la Teresa, xato? Com la Teresa Rampell. Sí. Ah, mira, he ficat una música de fons relaxada. És molt maca. Ah, que sí? Saps quina cançó és? The Music Box Music Box Dancer. Dancer, sí. I saps què vol dir, no? Sí. Música de caixa de música. No. Caixa de música. Cançó de caixa de música. Music box. És una nina que ballava dintre una caixa de música. Vale. Dancer, ballarina de la Vale. caixa de música. És una Ballarina típica- de la caixa de música. És que si t'hi pares a pensar... Ballarina de la escolta-la. casa de música. Tu l'escoltes? Caixa. Sí, però fa dormir, eh? Jo avui que m'he llevat a les 8 del matí. Sí, home. una Per mica què sí. fa dormir? No ho sé, perquè ara... I si jo m'adormo aquí? Merda, això no surt, això no surt. Em fas una mala passada, Això no Xatín? surt, Pots estar aquí garlant que no hi haurà música de res. Cagada, pastoret. No, que no estem a Nadal. Ja arribarà Bueno, el Nadal. escolta'm, Tornem a passar tu un t'agafa Nadal. molt rap- Perdona, tornem a passar un Nadal aquí a Radio Star, eh? Sí, Bé. i amb els nostres
cançons del dimoni No, escolat, això no. i els pastorets, No, i aquestes no cosetes. cal. Aquest any podem arribar podem avançar fins al segle XXI? No. Gràcies als parxís tindrem cançons de Nadal. Escolta'm, avui que comencem la tercera temporada, tu ens Sí. recordes com vam començar com si fos una tonteria? Que ens van dir, per què no Estimats feu això? oients, allò. Catalunya home, Música, Estimats hola. oients, Te'n recordes? és Catalunya Música. Ja fa temps, d'això. Una altra edició, aquí, Sí. amb vosaltres. Sí. Què coi, no, Anat que aquest evolucionant. desperpajo nostre que tenim. Desparpajo, en dos palabras. Desperpajo. Bueno, la Teresa Rampell, què li passa? Pues res, que el Manel ens la té a punt, saps? Els Manel, Els... els nostres Perquè és estimats tot un grup Manel, de gent que es diu Manel. pues no en tinc ni idea. Si mai vinguessin aquí a entrevistar... Oi, au, m'he fet mal jo mateixa, que sóc tonta. Clar, vas movent el palo. El palo, i m'he donat contra l'auricular. I m'ha rebotat. Auricular. Doncs, pues això, que si els tinc, els hi diré, escolta, nois, Per què us aquí dieu ve el Manel? nom Manel, vale? Que hi ha molt Teresa Rampells i molts noms, i dones Sí. estrangeres, Sí. Vale? Sí. I per molts anys, i aquestes coses. Però, Sí. però, I el mar. el mar, Sí. el mar. Vale, tothom ja ha entès que parlem dels Manel. Pues vinga, anem amb Des la de seva l'últim disc, Teresa aquesta Rampell, cançó? perquè sí, senyor, exacte, és del seu últim disc. D'acord? Doncs vinga, endavant, Teresa Rampell dels Manel. El gos devia mordar quan ha sortit Teresa Rampell. No ho admetràs, però et veus en el mirall de l'ascensor i et trobes guapa. Uns amics fan sonar el claxon des de l'altra banda del carrer. Sobre un motor accelerant sobre el pont de Vallcarca. Que soni un rock and roll, que baixin les persianes tots els comerciants. Que hi hagi una conversa tonta sota una lluna clara. El barri dorm tranquil, aliè que hagi arribat el dia gran. La cara de la Teresa s'il·lumina quan un cotxe ve de cara. Ve de cara. Uns macarres us saluden al semàfor i somrius. I mentre arranquen el més xulo, abans que se'l mengi la nit, et mira els ulls i juraries que diu que ve l'amor, que ve l'amor, que ve l'amor, ressonant com un exèrcit de timbals. L'amor ja es va propagant com un incendi forestal. Teresa Rampell, avui l'amor per fi retorna a la ciutat. Camina decidida entre billars, Teresa Rampell. Detecta els forasters mentre t'apropes a la vostra taula. Desplaça tot el teu talent conscient de cadascun dels moviments. És el ball dels teus malucs, el balanceig de les arracades. I ja no importa tant ni semblen lluny tots els desastres que hagis fet. I passa un enemic i feu les paus amb un brindis de corbates. I mentre et cantem milers d'homes al món amb gabardina de passeig, somien en trobar una dona amb la teva cara, amb la teva cara.
que ve l'amor ressonant com un incendi de timbals. L'amor ja es va propagant com un virus tropical. Teresa Rampell, avui l'amor per fi retorna a la ciutat. L'amor retorna, Teresa, i ja diries que el comences a notar. És a les mans de la gent, és als joves quan ballen. I reconeixes una força antiga i sense discussió t'hi entregaràs. I furgaràs els seus racons per revelar el poder que s'hi amaga. L'amor retorna, Teresa, i ja diries que el comences a notar. I ets un nàufrag que ha decidit estar l'aigua salada. I ets un nàufrag que ha decidit estar l'aigua salada. I ets un nàufrag que ha decidit estar l'aigua salada. L'aigua salada. Radio Star Terrassa, 100.5 FM. Ai, aquesta Teresa Rampell dels nostres estimats Manel. Qui no té aquest puntet de Teresa Rampell? Jo tinc molts Quan rampells. ve l'amor, quan ve l'amor. A vegades em ve, quan m'he dit abans, el rampell de llepar-me. Ai, Aleix, no cal que ho recordis. És d'entesc pensar amb la imatge. És d'entesc que... Què busques? Les claus del cotxe. No sé on les he deixat. Deu estar a l'altra sala, és igual. Ara m'he ficat la mà a la butxaca. Doncs no hi ha ningú, eh? Ah, espera't. Ah, no, ja està. Ja està. Ah, pensava dir. és que ara t'ho anava a dir, dic, com Sí. ja pots estar trucant al jefe, perquè no hi ha Estàs ningú. reunits a l'altra sala i no d'allò. No, és que no estan reunits. No, que hem estat abans i em pensava que les havia deixat allà. Ah, No, ja vale, està, vale, vale, coses vale, vale. internes. La gent s'entera de tot, Bueno, però són molt transparents, és aquest el problema. Que... o sigui, que tot el que diem i sentim ho tenim a la punta de la llengua i ho vomitem. Un palo, gràcies, Sembla que digui un polo. Un polo. Però és No, un palo. És un palo. Imagina que ho diguis amb F. És Un igual. palo. No cal. Palo! No, Txell. No. Cuidao, l'altre. Jo el trobava a faltar el Pere Lluís, La veritat és que el Pere Lluís el trobava no a faltar, no. És que me l'estimo, aquest bon home. Aquest home he d'anar un dia al Camp Nou i buscar el seient on se senta i abraçar-lo. Estava al Camp Nou? Oh, però és una imatge de feia molts anys. Bueno, suposo que deu ser soci. De la manera com ho Soci, deia, el soci. cuidao! És que ho sent. I si ho sent, és que és soci. Veus? Més, ho tinc al cuidau i llavors l'aplaudeixen. Oita. Veus? I el palo? No saps fer el palo i que aplaudeixin? Deixa'm una estona perquè... No, home, ho he de preparar, clar, és que a veure, no soc... Un palo! Llavors ja t'ho fas tu. Vale, ja no cal que ho facis, ja ho he fet jo. Vale. D'acord? Escolta'm, Vale. Aleix. Saps Ara quina? vull... Aquest estiu m'ha agradat molt una cançó que he estat sentint aquest estiu. Una pregunta. No serà pas del disc Postals? Dels discs postals. I de qui era aquest disc? De qui és? Ben Dels nostres Trio La La La, que es diuen Catarres. Trio la sona... La, Sí, sona una mica això. la. No és el cas, És els nostres estimats Catarres. I la cançó es diu, perquè no ho has dit, Vull Està... amb... Mi. No! No! Tu! Jo! Ui, m'ha patat un timpà. Tu, tururú! Vull estar amb tu dels Tururú. Catarres. Just a la Del festa. disc, de l'últim disc que Vols han estar tret. amb mi? Bueno, fent el programa. Ara va. Espera't. Hola. Ella estàs tu.
Y estàs tu. Vale. I ella estàs tu. Anava a dir, estem fent un programa de ràdio. Sí. És que ara m'ha vingut al cap la cançó dels Xambau. Xambau. Ai, estàs tu. Sí, i aquesta es diu Vull estar amb tu. Veus? Ara va. Sí. Tinc el tu aquí. Tu aquí. Bueno, va, som-hi? Vinga. Doncs pues vinga. Catarres. Aleix, Catarres i estimats oients, vull estar amb tu. A veure, seria amb vosaltres, però no, és amb tu. Els plats del sopar que ningú té el valor de rentar. I penso en tu a cada moment des que el sol treu el cap pel tagamanent i va il·luminant els somriures de la meva gent. El parell de mitjons de colors oblidats dins el llit. Els veïns del tercer que se'm queixen dels teus crits d'ahir. I quan dius que tens pressa però encara tens temps d'enganxar-te als llençols durant 5 minuts més fent el gos, fent l'amor, expulsant-los la mandra molt lentament. I és que per mi els teus defectes són tan espectaculars, ningú podrà fer-me dubtar que vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu. Vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu. Quan m'enfado i esclates a riure per sota el nas, quan et dono peixet en els jocs que t'agrada guanyar, la vida tranquil·la dels dies d'estiu, les nits a la fresca banyant-nos al riu, petons i cançons a la platja de Tamariu. I és que per mi els teus defectes són tan espectaculars, ningú podrà fer-me dubtar que vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu. Vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu. La teva veu comença el dia, la promesa d'una alegria que viu entre els teus gestos quotidians. Em quedaré amb tu per sempre, a la vora de la primavera que desplegues generós a cada pas. I és que per mi els teus defectes són tan espectaculars, ningú podrà fer-me dubtar que vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu. Vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu. Vull estar amb tu. Jo vull estar amb tu. Vull estar amb tu. Vull estar amb tu. Per l'olor de cafè dels matins quan em llevo amb tu. Radio Star Terrassa 100.5 FM. Contra el poder que nos enseña solo aquella mitad. Circo romano. Poder de La actualidad analizada con un toque ácido y donde el pasado siempre hará acto de presencia. Soy una asidua, ¿cómo se dice? Una asidua oyente. Pues lo definiría de entretenimiento, de todo un poco, muy entretenido, recuerdan cosas, pues a lo mejor cosas de los 80, de no sé qué, y luego pues también las formas que gastan. Bueno, toca a veces los políticos. Me gusta mucho eso cuando el látigo, ¡pum! El latigazo. Todos los lunes de 10 a 11 de la noche. Si arranques en Radio Star, accelera amb longitud d'ona. Totes les novetats musicals del mercat internacional en rigorosa exclusiva cada dilluns de 10 a 12 del matí. Tenim un seient reservat per tu. Radio Star Terrassa 100.5.
Jo vull estar amb tu dels Catarres. Mare meva, quina Molt bona. cançó. És per trempar. Ah, per cert, Mana'm. deixa'm, ara aquí penso que he ficat promos dels altres programes, Sí. saludar tots els nous companys Home, de la per ràdio, descomptat. que hi ha gent nova, gent jove, gent amb molta empenta. I amb moltes ganes i molta il·lusió, com un bon Sí. dia nosaltres vam començar. Doncs d'aquí, des d'aquest programa, que quedin tots saludats. I que nens, que us nens i nenes, nois, noies, grans i grans. Tots són molt grans, Que us gent de estimem, ràdio. Que us estimem molt i penseu que ens teniu al vostre costat i per lo que us faci falta, ja sabeu, teniu el nostre consell per lo que necessiteu. Sí, nosaltres ja som I la veteranos, nostra- La tonteria Sí, es ja... pot dir que sí, que ja portem 3 anyets aquí, anar-li fotent canya, i bueno, i al vostre costat, estimats oients. Oients i companys de la I ràdio. companys de la ràdio. És que clar, no em deixes acabar les frases. És que jo vaig més a sac. Tu ets una noia més tranquil·leta, jo vaig Jo més a soc més sac. tranquil·lona. Sí. Escolta'm, Aleix, després del nostre Jo vull estar amb tu, tinc ganes de recordar Polseres vermelles. D'acord? No se traurà mai el del cap, ja ha acabat, això ja ha passat a la història. Bueno, a veure, jo crec que n'hi ha d'haver-hi una tercera temporada. Bueno, és igual, deixem-ho córrer, no m'ho facis allò. Saps per què t'ho dic? Perquè la cançó que ve ara... El que ve ara no, que posaré jo, perquè si no el poso jo no ve. No, sí, de fet és veritat. Ai, que Vale, calma, per tu. la que poses tu ara. Claro. Vale, si no Si ho no dic, poso, rebentes. no, rebento. Mira, vols Si no veure ho com dius. rebento? No, perquè deixaré les parets fetes una merda. Mira, el meu pare, al cel sigui, diria ho rebento si no ho dic. Ho rebento si no ho dic. A veure, ho Rebento si no... Ah, Que rebento si no ho dic. Rebento si no ho dic. Eh? Pues jo tenia que dir-ho. Doncs Clar, mira, a veure, tu ets la jefa. Jo estic aquí amb un tot de botons i ordinadors, però m'he de reivindicar, la gent no ho sap. Tu Jo estic fes. suant aquí com un... La gota- Estic suant. Què has dit? Estic suant Quina com paraula? com un canalla. Vale, perquè... Calipo. Ja he dit... Un palo! És gamorós. Ets molt gamorós, eh? Els dos ens ha sortit, Calipo. Un palo! Era molt bo Escolta'm, aquest, Aleix, això. doncs Bueno, això. igual, doncs m'he de o sigui, la gent es pensa que jo sóc a veure, tu t'ho curres, El perquè niño tu... de los bandos. No, que jo estic aquí davant d'un micròfon, plegat de braços, saps? I fent quatre tonteries, i no. Llegint. Però si ja per començar ni llegint. No, perquè no en sé. Dic, Analfabet! analfabet, en dues paraules. Els fabets de la seu. Què dius? Res, coses meves. cerrosdevda.com, no? Sí, totalment. Els meus germans haurien rigut si m'haguessin sentit. És igual. Doncs això M'he que dèiem. perdut. Calipo un palo, ja està. Però Vale, aquí m'he ja està. m'he A partir quedat. d'aquí ja està, vale? Vale. Llavors, vull anar, perquè forma part de la banda sonora de Polseres Vermelles, vale? Aquesta cançó. És del Marc La que Parrot. posarem ara. Sí, senyor. És del Marc Parrot. Gran músic i gran productor de música. Sí, senyor. Que fa tots D'acord? els estils. No, i a més fa el de Nadal, el... Sí, sí. Que no em surt! La marató. La marató, bueno, cony! ell ho produeix. Bueno, sí, és un Exacte. tio que toca totes les tecles. És una no hem passada, de és dir. una passada aquest Sí. paio. Vale? I, bueno, i la cançó es titula Perdo el nord. Però és l'escena en què el lleó va buscar a la Cris pel seu ball de 18 anys. No Vale? sé la sèrie. És igual. És Ara. pèls de punta i llagrimó Un va. palo! No. És llagrimó amunt, llagrimó avall. O sigui, és, Sí, és què plorar. m'estàs dient? Que ara te'n posaràs a plorar? És tranquil·lona aquesta cançó, és que és molt tranquil·lona. Bueno, vale? la gent es deu llevar ara de la migdiada, ja. Doncs pues vinga, perquè Sí? no se'ls hi faci pesat, estimats oients, Perdo un nord de Marc Parrot, àlies banda sonora de Polseres Vermelles. Cada cop que et mous jo perdo el nord. Cada cop que vols em tornes boig. Quan estic a punt de veure-hi clar, creues pel meu cap i em fas dubtar. Amb una paraula ho canvies tot. Amb una mirada em cales foc. Amb un gest em pots fer perdre el cap i fer
100.5 FM i, com no, www.radiostarterrassa.com. Sí, senyora, molt bé. Ah, que sí? Bravo, bravíssimo. Escolta'm, Aleix, què t'ha semblat perdre el nord del nostre estimat Marc Parrot? Molt bé, sona una mica Club Super 3. Que sí? Sí, una mica és una sona... miqueta sí, una mica... rock, saps? Que li Rock? canta... No, això no és rock, això és més lleuger. No, el rock que li canta la Pati Pla. Ah, és que jo de personatges del Super 3 tinc una edat i no... Jo, saps? Sí, sembla una mica Club Super 3, sí. però els personatges no sé quins Bueno, són. saps per què? El productor de les músiques del Club Super 3 saps qui és, no? És ell? Sí. Ah, vale. Bueno, vale. Aquest home ho toca tot. Gran Queda en músic. família. Hòstia, seria un puntasso tenir-lo un dia aquí, el Marc Parrot. Mira, se li pot dir a l'Andrés, el nostre estimat jefe, a veure si pot moure algun filet. Jo el Marc Parrot sempre l'he vist una mica com una orquestra. Ai, pobre home, No, li diguis això. perdona, Hòstia, espera't, no li espera't. fotis. No, em refereixo amb el bon sentit Si de el la tinguéssim paraula. mai aquí, no li diguessis, home, però en plan, orquestra. a veure, no, ara... De l'organillo. Espera't que m'ho arreglo ara. No, em refereixo amb orquestra, vull dir que sap tocar-ho tot. Ah, no que ho porta bueno. tot a sobre incorporat, no, que sap fer-ho tot de la música, ho sap tot de la música. Sí, perquè sap arranjar. Sap fer-ho tot. Bueno, fa arranjaments, i els Un arranjaments ho és tipus tot. Quimi Portet, gent Sí. d'aquesta que de la música està en un nivell Sí, que hi ha cantants de fama internacional que no arriben al nivell de Marc Parrot i aquesta perquè gent. Perquè tenen una cultura musical molt Preferia veure amb elevada. tot el respecte amb orquestra, I excel·lent. amb la manera de que ho saben fer tot de la música, saben produir, saben dirigir, saben composar, saben tocar, tot. Saben arranjar, que arranjar és un gran tanto també, Ja dic que hi ha cantants perquè, que per sonen... exemple, en el cas hipotètic, no el cas hipotètic, o sigui, en el cas real, que el disc de la Marató són, ja es veu, són cançons que són de famosos, vale? Són versions de cançons. Pues vale, això I a són vegades, arranjaments. I a vegades sona millor l'arranjament exacte. que la cançó original. Vull dir, no, això. Aquí anem. Per això que em referia, com a una orquestra em referia Vale, que ho toca un tio tot. gran de la música. Vull dir que hi ha cantants internacionals que no els arriben a la sola de la sabata. Clar. Vale? Ha quedat clar? Claríssim. Claríssim. Carinyo? I m'agradaria tenir un dia el Ai, Marc mira, t'he Parrot. dit carinyo. Que per Ai, tu no. la dinyo. Ah. Ja ho sabia d'una altra manera. No cal. Deixa-ho. Carinyo, per tu... La dinyo vol dir... Moro. També... L'endinyo. No, vale, sí, però no cal. No cal. No, la dinyo. La Dinyo dinyo, vol dir morir. la dinyo, la dilla. Per tu, moro, vol dir. No, home, no cal. Bueno, esclar, perquè si no, no fas Home, programa. per tu, la dinyo, què vol dir dinyar-la? La dinyo no és la dilla en català? No, home, no cal. No caldria, és igual. Treu-m'ho. Palo! Prou. Què t'anava a dir? No estem al mes d'abril. No, però vull viu. La gent suposo que no en té res. No, si no ens expliquem bé... Anem a recordar a un grup que toquen molt bé. I això no vol dir que els tracti de tontos, al contrari, és nosaltres que ens fotem la nostra... Jo me lo guiso, jo Sí, me ho fem a la nostra manera i la gent, pobres, Juan Palomo. tampoc... Clar, és que tampoc ens expliquem, és que no ens expliquem. A veure, Abril va treure un disc Sí, abans de l'estiu. abans de l'estiu. que Van els venir aquí tindre a presentar-lo. Just aquí a Presentar el disc Vale. nou. l'estudi. I ara recordarem. Recordem... No, l'entrevista no. No, l'entrevista no. Una de les cançons Del disc. d'acord? Dels Abril, grans. Que el disc es diu Viu. Sí. Vale? Pues la mateixa cançó que titula el disc Viu, pues Viu. Ara. Dels nostres estimats Abril. Que els vam tenir aquí al programa. Que us estimem amb locura i recordeu que teniu aquí una altra entrevista pendent, Sí, no serà que van sortir l'última. molt contents de l'entrevista. Van dir que Jo els havien és fet a pujar els ànims. L'autoestima. O L'autoestima. sigui, que nens, aquí un altre cop oïda en català amb altres. Vinga. Vale? Doncs vinga, Viu dels nostres Abril. Obre els ulls, fixa't bé, tot s'atura aquí mateix. Pots provar, intentar imaginar la història que ara comença. Cada cop, cada instant, l'experiència ens ha fet grans. Hem plorat, hem crescut i hem guanyat. Hem après a treure el somriure, hem après a ser lliures. Pensa que la
Sigues fort fins que tots se n'adonin de qui ets. Pots cridar, pots callar tu mateix. No dubtis mai de la vida, no dubtis de fer un somriure. Pensa que la vida pot ser genial, només cal enamorar-te de tot allò que fas. No canvis, fes d'amor un lloc per poder volar. Només cal enamorar-te i vèncer els malsons que ens fan somiar. I no oblidis que un somriure, un estel que no pot aixecar el vol. I no canvis mai. Pensa que la vida pot ser genial, només cal enamorar-te de tot allò que fas. I no canvis, fes d'amor un lloc per poder volar. Només cal enamorar-te i vèncer els malsons que et fan somiar. I no oblidis, i no t'aturis, i no canvis mai. Estás escuchando Radio Star 100.5 FM. Em sé tots els jingles. Aleix, és una passada. Vale. Em sé tots els jingles. Jingle. No? Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. On the No, encara falta. Amb la calor que tinc jo ara aquí, no és Nadal. Ringing all the string. No, sí. Ara. Where all the sound. Radio to try. Què t'anava a dir? Digue'm, Pel que veig, pel que m'has passat ara per línia interna... per què no poses alguna musiqueta de fons? Fons, ben en el fons. Espera't, estava mirant... Bueno, és que estava aquí amb el... Mirant Vols recordar alguna cosa de la temporada passada? Si m'ho has dit tu. Ja ho sé. Sí, estàvem recordant les entrevistes de la temporada passada. És que ara també en voldria una altra, ho saps, oi? Sí. Qui va venir, també, la temporada passada... Un grup molt xulo que es diuen Promeses de Mar. I ho has de dir amb aquesta... T'hauries de veure la cara. Jo a través del vidre t'he vist la cara. Cara de bufetada, oi? No, d'hòstia directe. Vull dir, no! Perdona. Vale, ja me'n vaig. Hasta la vista, baby. Jo crec que ara t'has passat. No, home, d'hòstia consagrada, d'allò que donen, no? No ho arreglis. No ho arreglo. Perquè n'hi ha per fotre't una patada als cataplins. Veus, ara també ho has espatllat tu. No, perquè podria dir una altra paraula i som més fina que tu. Sí, trec la guira i que et mossegui. I tu, saps? Ara va. Vinga, Aleix, som-hi, carinyo, que per tu la dinyo. Ja hi som. Promeses de mar? Un palo. Promeses de mar amb el seu... Sí que els vam tenir aquí sentats. Tots. Sí. Eren colla, No, ocupaven tot i l'estudi. que ens va cantar, ens va encantar. Ens va encantar, no? Aquesta cançó. Ens va encantar o ens van cantar? Ens van cantar. Ara. Ens van cantar una cançó que és la que ara posarem. Això, ens la van cantar aquí Amb acústic. Amb acústic, brutal. Vale. Gallina de piel. La noia cantant a capella Sí. i, òbviament, l'altre, pues, Guitarra. un dels xicots, guitarristes, no sé si era el rítmic o el solista, però que també li anava fotent el tema, saps? Sí, sí. I brutal. Pèls Brutal. de punta, tal com dius tu. Recordem la cançó? Sí, es titula Busco una llum, vale? Promeses de mar. Sí, i la començaré amb ella.
No hi és. Sí, home, sí. No hi és. Gravada i... Vale. Sí, no, Doncs que vols dir que vols cantar? Home, Sí. ara els hi desfaràs la... No, home, no, que només serà un trosset de res. I la teva mania de fer veus, A l'intro, sí. M'encanta cantar. Jo necessito que algú em llogui. Et llogui. Sí, per cantar. Anava a dir, ha sonat molt malament. Bueno, perquè tu tens la ment bruta. Bruta. Com que bruteges... No, bruta no, perversa. Bruteges. Brutejo. No, perdona, m'he dutxat. Com que M'he bruteges... canviat els calçotets. La ment. Que, per cert, els ment. que portava abans d'aquests que m'he canviat nous, me'ls vaig tenir a treure com el paper de les magdalenes, Ojo. Hòstia, allò... Ojo. Ben bé escarxa, Feia dies, allò encartronat. Sí, d'aquella feia manera. dies, tot l'estiu. I llavors... Tot l'estiu. Llavors... Tot l'estiu. No cal. No cal. Aquella olor ranci. Ranci, tornem al ranci. El famós ranci. Ranci a farum. Això de la trinca, ranci a farum. I hi ha pisos que també fan olor de ranci, Jo no vaig pels pisos a olorar-los. Senyora, puc entrar a olorar el seu pis? No. Fa olor de ranci. No cal. Li donem un 5 de rancieig. De rancejament. De rancejament. Bueno, Va, Aleix, tenim aquí els pobres som-hi? promeses aquí. Promeses de mar, vale? Doncs Ara has vinga. de cantar, si et baixo una mica el micro només. Amb ella, Sí, baixa-la. però, no, tu. Home, a mi m'hauràs de pujar una mica, perquè No, se'm senti, no? d'ara te l'he de baixar una mica. Del que tens ara, el volum que tens ara, te l'he de baixar una mica. Sí, per què? Ja ho veuràs. Anda, però si no em sentiré gens. Sí, tu no treus els com una auriculars. pena. Tu deixa'm a mi, qui és el tècnic de so aquí? Tu. Vale, Tururú, vale, vale? vinga. Doncs vinga. Promeses de Mart. Serà una miqueta només, Sí, no, només te'l tenco de seguida. I busco la llum. El segon gall ja te'l tenco. Vale. Sí, això, es cura la gola. Ho faig per no tindre en cap i fer tota la cançó. No, un gall no és és un escurar-se. qui-qui-qui. És allò, Sí, exacte. Saps? Que se'n va la veu per una altra banda. Sí, tu Que la vas per vols una per aquí, banda i la veu va exacte. per una altra. Impressionant. Saps? Promeses de Mart. Em Busco una llum. Una llum, sí senyor. Allà va, gent? Tu em mires de reüll, vigilant els moviments. No fos cas que perdi el temps de fer la meva feina i jo et busco i no hi ets mai. Acabo fent el teu treball i al final seràs tu qui em tingui alguna recompensa i jo tornaré per dir-te adeu, tornaré per fer-te veure que sóc l'amor del meu temps.
deixo. Ja estic prou d'aquesta merda, vull fer casa sentiments. Busco una llum que m'ensenyi. Torno per dir-te que ho deixo. Radio Star Terrassa 100.5 FM. ¿Te gusta viajar? ¿Disfrutas conociendo distintas culturas? ¿Quieres estar al día de todo lo que ocurre en el mundo? Estar por Viajar es tu programa. Cada lunes, de 4 a 6 de la tarde, os descubriremos un nuevo destino repasando su actualidad informativa, sus curiosidades y entrevistando a personas que puedan hablarnos del lugar. También comentaremos literatura de viajes, películas e incluso visitaremos lugares de fantasía. Anímate y viaja con nosotras, presentado y dirigido por Laura Frost y Laura del Tor, en Radio Star Terrassa. Estar por Viajar. 90 máquinas continúa fiel a un estilo, ajena a las modas y haciendo temblar el imperio. Cada domingo, de 8 a 10 y media, en el 100.5 de la FM, Radio Star Terrassa. 90 máquinas, vuelve con lo mejor del Eurodance, del techno y la máquina de los 90. Presentado por Xavi EP. Más música, más mezclas, más contenido, más 90 máquinas. Radio Star Terrassa 100.5. Ai, aquesta, busco una llum. Més d'un cop l'he buscat, aquesta llum. Jo sempre he dit, aquesta xicota té una veu... Brutal. Sí. I la meva, que t'ha agradat? Sí, però ja l'he parat abans de... Que maco que ets. Sí, però clar, és que acabo de penjar una foto teva a la pàgina del Facebook de Vida en Català. Ah, guai! Bueno, ja la miraré. Bueno, el que passa que com que sempre vas amb la mateixa samarreta, m'ho donat compte, totes les fotos... O sigui, no fotis. Sí, perquè l'última foto que vaig fer l'any passat també és el mateix. Saps? És com un déjà vu. Però no la samarreta. Sí, és com un déjà vu. Ah, sí? He vist la foto i dic, ui, és un déjà vu. Bueno, però és diferent perquè ara porto cuetes, dues cuetes. Ara portes cuetes, sí, jo una. Penjant-la, també? O recollida? Un palo! Segons el nen era un bon pal. Un pal com un palote. Segons quin nen? Què parles? No sé. Un nen, segons el nen... Ah, vale, el de la platja. El de la platja, l'eix. És que ara... em fas una mica de por a vegades, eh? No, home, no, jo no dic coses que no siguin. Això quedarà. Aquest nen l'agafaria i es que li faria un petó. La pregunta era òbvia, però no la faré. El palo. Mostassa. Que lleig. Va, Aleix, no diguem coses que no són, eh? Ara que ja ha passat l'estiu, perquè avui hem entrat a la tardor, no sé si ho sabies. Sí, senyor. M'agradaria recordar els mesos d'estiu, que eren juny, juliol i agost. Sí. I amb això, un cantautor que vam tenir aquí, molt simpàtic, ens ho vam passar molt bé. Que es diu Senyor Mit. El gran Senyor Mit. Que ell té una cançó, que la va tocar aquí amb la seva guitarra. Sí, senyor. La va tocar, la cançó, amb la seva guitarra. Amb la cançó. Un palo. Jo tinc el palo aquí gravat, sí. El tinc? Sí, millor que el tinc gravat que no pas metido en el... En el ano, el palo. Rasca, suposo. Rasca you cuando mueras. A veure, ara posa't un moment a la pell del senyor Mit, que ens estigui escoltant, perquè sé que ens escolta. De pensar, ens parla de mi i llavors un palo en el ano i tot això. Que fort. Senyor Mit, Carles. Es diu Carles? Sí, també es diu Carles. Carles, perdona'ns, ja saps, ja vas estar aquí, saps com som, que ens anem... I ets a Girona, carinyo meu, ets a les Terres de Girona. Que ens anem d'una cosa a l'altra. Ens anem del pet al pa, com aquell que no vol la cosa. Perdona'ns, Carles, gran senyor Mit. Doncs aquella cançó que ens va tocar aquí no la tinc perquè està en un podcast, però tinc la cançó del disc, que és juny, juliol i agost. Doncs vinga. Per recordar aquest estiu i quan va venir. Ja que estem fent un revival
aquesta estoneta... Remember. Remember, sí, clar, Revival, que he dit jo. Déu-n'hi-do, De la temporada passada. Tant anglès que en sabem. T'he fotut. T'he tingut que jo... Ja està, ja has acabat? És que m'estimo. Podem M'encanta. escoltar. Almenys un cop m'he sortit amb la meva. T'has fotut baix, fins a la mèdula. Un palo! No, el gesto serà... La gent per sort no l'ha vist. Vinga, va, juny, juliol i agost, gràcies al nostre senyor Mit, que, estimats oients, amb vosaltres ara estarà. Podem gravar avui. Oye, y... La de falta dues. Això com més sencer, no? Sí, Esta y no te puedes llevar. Juliol i agost, un estiu ple de llargs maratons, de grans victòries, platges i de molts acords. En les grans platges del nord hi ha qui seu vora del mar en petit racó de món. Amb la calor d'aquell agost jo ni tan sols sabia el teu nom, però sí la teva olor. Les nits molt llargues, però l'estiu es va fer curt, bevent, rient, jugant amb tu. Juny, juliol i agost, un estiu ple de llargs petons, de grans victòries, platges i de molts acords. Juny, juliol i agost, un estiu com n'hi va haver pocs, de grans paisatges, contes i de breus amors. I en els ports i les ciutats buscàvem llocs per no oblidar i cremar les nits ballant. Amb grans somnis sota el braç fugíem de la realitat, inventant nous ideals. Les nits molt llargues, però l'estiu es va fer curt, bevent, rient, jugant amb tu. Juny, juliol i agost, un estiu ple de llargs petons, de grans victòries, platges i de molts acords. Juny, juliol i agost, un estiu com n'hi va haver pocs, de grans paisatges, contes i de breus amors. Estiu ple de llargs petons, de grans victòries, platges i de molts acords. Juny, juliol i agost, un estiu com n'hi va haver pocs, de grans paisatges, contes i de breus amors. Radio Star, Terrassa, 100.5
Bé, juny, juliol i agost, el nostre estimat senyor Mit. Ai, senyor. Quins records de la temporada passada, quins records de l'estiu. Quines ganes de començar les entrevistes que ningú no ho sap prou. A veure, és un repte molt, molt gran per nosaltres, perquè és un repte bastant, però bueno, és una il·lusió, a més, que m'alimenta interiorment, o sigui... Què vol dir? Que no tinc paraules per definir el que sento quan faig una entrevista. Sí, realment ens agrada molt. Molt. No és que ens agradi. I una cosa. A mi m'omple. Ara, entre tu i jo, que ja ho poden saber els oients, hem de donar les gràcies a l'Andrés. Torres, que és el que fa possible. Que és el que ens ajuda molt amb el tema de les entrevistes. Sí, senyor, sí, senyor. Que si no fos per ell... Andrés, moltes gràcies. Per ajudar-nos. I un petó per tu, carinyo. Un petó i un aplaudiment per tu. Sí, la veritat és que gràcies a tu és el que fem. Sí, gràcies a ell tenim aquest programa. Què t'anava a dir? Ara vull recordar, jo particularment, un grup que malauradament han dit que deixaven el tema. Ah, ja sé qui són. Ho han dit abans de l'estiu. Obrint pas, valencians. Sí, senyor. Un grup reivindicatiu. No serà pas la cançó de... Barcelona. No, home, no, això era... No, la cançó es diu Barcelona, però no és aquesta. No, aquesta és de Freddie Mercury i la Cavallers. Freddie Mercurins. Un Mercurins i la Cavallens. Ah, el gran Freddie Mercury, també. Soc un admirador d'aquest senyor. Aquest bon home, tio, quina guarra que tenia. Sí. Ahir, perdona'm, ara deixa'm fer un incís. Aquell home sí que era un geni. Deixa'm fer un incís. Ahir vaig estar veient... Més que res de formació professional, vaig estar veient un programa nou que ha començat a TV3, de corals. Molt bé, un 10. Aquí tenim un nivell de música brutal. Happy Day, es diu. Sí, vaig estar veient de formació professional, vull dir, corals, música en català i tal. Sí, per nans. I va haver-hi una coral que va fer una versió d'una cançó del Freddie Mercury. Ho van fer genial. Brutal. Ara, veient allò que ho van fer brutal... Que són? Quanta gent hi havia? Eren 12 o 13. Vale. Però ho van fer molt bé, un nivell, però em vaig donar compte de lo gran que és el Freddy, perquè ell sol, amb les seves veus, amb les seves veus, que en el disc, amb aquella cançó, no me'n recordo quina era, va posar vàries, no és pas arribava més arribava més amunt que aquella coral, doncs em vaig donar compte que era gran el Freddie Mercury. Doncs sí. I aquella coral també ho feia molt bé, però si el Freddie Mercury... Bueno, perquè són 12 persones i veus que una persona pot fer el que fa 13 persones. Sí, això te'n dones compte que aquell tio era molt gran. No hi ha més volta de full. Aquí és on et demostra que aquí és on hi ha un geni. Ja està. Resumim-ho així. És un geni de la música i punt. Era. Punto pelota. Era, per desgràcia. És. I serà sempre perquè la música no mor mai, clar. Doncs ja està. Com que la música no mor mai, és... Com que la música no mor mai, posarem els Obrint Pas, que segons ells ho han deixat, se'ls ha de respectar, pel que sigui. Però ja tornaran, jo crec que han de tornar. No ho sé, molts han dit que ho deixen i al cap d'un temps, per petició popular, suposo, tornen. Doncs vinga. Doncs vinga. Què volia dir això? Que em feia... No, que també tu m'ho fas, això. No ho entenc per què ho fas. Moure la mà, quan parlem. Sí, no ho entenc. Sí, no ho sé. Què vol dir aquest? La gent no deu saber que estem parlant. Estem fent gestos. Gestos amb la mà, d'imbècils. No, tu i jo, vull dir. Sí, no, la veritat és que fem, estimats oients, gestos d'imbècils. Perquè quan estem parlant la Meritxell i jo, d'allò ens anem fent gestos amb la mà. És de ser. És de ser inútils. N'hi ha per llogar-hi cadires i és per amear i no enxargota, que diuen. Sí, això ho deia, qui ho deia això? El meu germà ho diu. Pamear i no xargota, això ho deia el professor Cojonciano el jueves. Això ja no ho sé, jo ho he tret del meu germà. Jo ho llegia el jueves. I això. Vinga. Doncs vinga, Barcelona dels nostres estimats Obrint Pas, que recordeu, obrint, no us oblidarem mai.
Despertaven les llums de la postguerra, quan vas fugir del món de la tristesa, i amb la fam a les butxaques vas desfer-te les sabates dels camins dels perdedors sobrepensuts. Venes al sol de Barcelona, un dia qualsevol a Barcelona. Arribaven les nits i tu tornaves al fang de les barraques oblidades, misèries i corredisses, policies i ballisses, buscant vides als cantons els plens de nit, als carrerons de Barcelona, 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 un dia qualsevol a Barcelona. No tenies els cops que t'esperaven quan vas alçar-te a les primeres vagues. Militants d'amors i vides d'unes lluites clandestines, banderes roges als cels, somnis rebels sota els estels de Barcelona. Un dia qualsevol a Barcelona. La vida et va deixar noves batalles, prenyades del demà que ens regalares. Peus descalços a les platges, amors bruts, onades blanques, un passeig al banc del pont, un nou futur a l'horitzó de Barcelona, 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 un dia qualsevol a Barcelona. I quan avui et veig emocionar-te, sento l'orgull de poder-te escoltar-te, la veu trencada, l'accent indomable, lluitador, supervivent a Barcelona. Radio Star Terrassa, 100.5 FM. Barcelona, sí senyor, la nostra gran capital, on tothom hi va a fotre-hi el nas més tard o més d'hora. I el que no és nas. Sí. Jo què sé. Sí, jo remullar el cul a la platja. També, ja ho he dit, noies Barcelona... blanques i aquestes blancures. Els grans obrint pas, molt grans. Se'ls trobarà a faltar. Jo sí, la veritat és que només pensar-hi se'm posa la pell de gallina pensar que ja no sentiré més. Bueno, es pot sentir el que han fet fins ara. Podem anar-ho anar posant de fent tant els en tant, una remembers. cançoneta i... Remember amunt, remember avall, però bueno, esperant que dialoguin i es tornin a juntar perquè fan molt. Tampoc sabem el que... No, bueno, que sigui el que sigui, però ja ens informarem i ens anirem d'allò. Sí, home. Bueno, escolta... Què m'anaves a dir? Que tenim una cosa nova, però... no sé si és acabada de sortir del forn... O encara ha de sortir. O encara ha de sortir, però la tenim, tenim una petita mostra. Petita mostra. Saps allò que fèiem el tastet? Sí. Per llavors abans de posar-ho, saps? Cas, Ondena. Ja estàs pensant en menjar tu aquestes hores, Així estic jo, de vacuna. De vacuna, Uns quilets a més els és per això que t'has posat les dues cadires. Sí, sí, una per cada galta. Homenatge. No, galta. Vale. Galta. Del cul. Sí. Fa ràbia la paraula cul. No de cult, de ser llest, no. Aquesta persona és culta, no. Escolta, això diria un xino a un tio que no és gaire llest. Una mica cultó, no? Sí, culta, tu ets una mica cult. Per dir curt. Bueno, és igual, ens estem liant. Ai, xino. Estaves dient una cosa que no sabem ni si ha sortit del forn. No ho sé, no me n'he informat. No vull dir que ha sortit perquè no ho sé segur. Em sembla que sortia a la venda pel Mercat de Música Viva. Em sembla. No sé si l'han fet. És molt fort, ja ho sé, és molt trist. El que han fet? La fira, la Viva, música. Mercat de Música Viva, dic, el van fer la setmana passada. Vale, doncs així sí que deu ja haver sortit.
però em sembla que ells no van actuar, van anul·lar l'actuació perquè el cantant, donaré una pista, es diu Lluís de nom, El Lluís va tenir... Gavaldà. Ara ja saben de qui parlem. Em sembla que va tenir... estava malalt o alguna cosa. Sí, sí. Vaig sentir. Sí, sí, ara que ho dius, sí. I van... O van posposar? Van posposar l'actuació del nou disc dels... Pets, Ah. que a més es titula Àrea Petita. A mi em diuen petita. Sí? Sí. Anda, A mi- però no serà pel tamany. No, no seria el cas, seria d'edat en tot cas. Perquè el que m'ho diu és més gran que jo. Anda. I per això suposo que em diu petita, perquè com que vale. d'allò... Vale. Sóc la seva petitona, diu. Anda, així que tens... Tinc manso, sí. Tens manso, sona molt lleig això, sona raro. Un home al meu costat. O sigui, un home vell pel que dedueixo, gran. Bueno, a mi m'agraden. Ah, t'agraden madurs? Madurets, sí. Clar, com que deu cobrar la jubilació ja... No, tan maduret no, perquè això ja és passat. Això ja és figa, saps? Allò... Figa? Figa del papiol. Ah. Vermella per dintre, peluda pel vol. M'entens el que et vull dir? Ara va. Pues lo mismo, no, perquè ja és passat. Claro. Estan passats i pallaringa. Pallaringa. Tu saps bé, eh? A part que n'he cuidat. Ah, vale. Saps què vull dir? Clar, òbviament, llavors ja... I ara, va, Aleix, Tot això sona molt malament, però bueno, és igual. Anem amb els Pets, que també Amb sona els malament el Pets? nom, però el grup sona De brutal. collons, perquè nens, família... Els Pets sonen de collons, estimats queda bé oients, la frase. Els Pets sonen de collons. collons. I van de cul. I van de cul. Perquè el Gavaldà es va trobar malament, per això van de cul, no? És Sí, jo què sé, és igual. Doncs va, això. Pell de gallina, estimats oients. Si no, escolteu. I llavors, la llàstima és que no m'ho podreu dir. Si hi ha algú que està d'introduïda en català al Facebook, està afegit amb nosaltres, si vol posar un podcast, un Post. un post Post-it era aquell paper. el pòsit Post-it. Vale, de digues. color groc fluorescent. Sí, també n'hi havia de roses. Igual. Sí. Som 2:45, ja, amb la tonteria. Mare meva. Fa una Mare mitja que meva. estem aquí. Ens n'anem del pet al pa, com aquell No, que els troba la Pets, cosa. anàvem amb els Pets. El nou disc dels Pets. Bueno, doncs en definitiva, que fa Primícia. la pell de gallina, família. Només vull que escolteu. I si algú vol posar un pòsit, endavant. I que ens digui el que n'ha pensat i que li ha semblat. Serà la cançó dels Pets, Bombolles. Pell de gallina, ja us ho dic, és una primícia. Bombolles. Des del fons del mar, colgat de blau, respiro amb aire teu. I quan vull parlar, fabrico a raig bombolles d'aigua neu. Tot i el vent i el fred i aquest temps tan esquerp, vull repartir prospectes a la gent que no ho entén. I tot i el cor de veus que ens colguen de retrets, faré com si plogués fent sempre coses noves, beure vi, menjar deshores, decorar-me el cap amb 1000 cançons. Des del blanc del cel m'espolso el gel que em creix a sud dels peus. I en un reservat t'escric postals i et llevo en els segells. I tot i aquest hivern
dolents. Na, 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 Radio Star Terrassa, 100.5 FM. Que xotxona, per favor, però quina cosa més Que xotxona, bona, sí, més molt bona. bonica. És que la trobo tan bonica i tan cuca que la realitat és que enamora. Jo ja només quan la vaig sentir vaig dir, per favor, però com poden fer una cançó tan preciosa? Són els Pets. Són els Pets, a veure, nivell, evidentment. nivell. És com un bon dia, és com un bona nit dels Pets. Clar, tenen cançons... Bon dia, bona nit, sí, bona tarda. No sabies Sí, que tenen el les bona dues? nit, sí, ja ho sé. El bona nit Home, i el ho bon sé, dia. Treballo aquí, perdona. Ai, sí, perdoni, no l'ofengui a vostè, bo senyor del meu estimat. Sembles un capellà movent els braços. Hauríem de fer un programa de tele, tu i jo, eh? Porque yo amo el amor, amo la vida. No, ni una. No. T'has saltat. És No, no igual. sé, és igual, deixa-ho, oblida-ho. És Dona't igual, cops de cap deixa-ho. contra la paret mentre fiquem els buits. Pam, un palo, te mereces un palo. Un palote. En la plaf. Bueno, igual. En la mejilla. Respira. Respira dels nostres estimats 8, el nostre Carles. Tots es diuen Carles, els de la música. Però si ja t'ho vaig dir la temporada passada i vas dir, jo no em dic Carles, jo no em dic Carles i també canto. Bueno, però quan em dutxo. No, jo que et cantava la Xella, em vas dir. Sí, cantava la Xella. Anda, Ara va. que per això et poses desodorant. Sí? No? Què? Què? Desodorante. No sé. Odorante deso. No sé què és. Eso mismo. Bueno, què? Som-hi? Respira. Respira l'eix. Respira dels 8, vale? Els grans 8. Doncs vinga, Carles, amb tots vosaltres i companyia. Que sembla que tot és com un llibre obert. No és tan fàcil veure i escoltar. Potser havíem ignorat la realitat i és el moment de construir allò que havíem oblidat. Som com una història, com aquell conte que t'expliquen just abans d'anar a dormir. Som com un somriure que neix de tots aquells moments que tens guardats a dins del cor. Sempre que vulguis sortir corrent sense raó, respira i dona temps al món. Potser no ens hem adonat del que tenim, però seguirem vius sempre que seguim sentint. Som com una història, com aquell conte que t'expliquen just
just abans d'anar a dormir. Som com un somriure que neix de tots aquells moments que tens guardats a dins del cor. Som com una història, com aquell conte que t'expliquen just abans d'anar a dormir. Som com un somriure que neix de tots aquells moments que tens guardats a dins del cor. Radio Star Terrassa 100.5. Dance Experience. La millor música electrònica la trobaràs al Dance Experience. House, dubstep, electro house, dance i la millor música electrònica la trobaràs al Dance Experience. Soc el Toni Moreno i et presento el programa que et porta les novetats de la música que més sona i els millors remembers. També trobaràs una secció on parlarem de l'actualitat del món del cinema i els videojocs. Escolta'ns cada dilluns de 6 a 8 de la tarda a la Ràdio Cultural de Terrassa, Radio Star. No t'ho perdis. Los lunes de 11 a 12 de la noche acaba el día con la mejor música de Radio Star Terrassa. 60 minutos de grandes éxitos. Lunes de 11 a 12 de la noche con Tony López. No más noches solitarias. Estás escuchando Radio Star 100.5 FM. Ai, sí senyor, respira dels nostres estimats 8. Nois, que també us volem aquí molt aviat, També us hem d'entrevistar amb altres, perquè també sou unes grans promeses. No de mar, però sou promeses musicals. Bé, família, què farem ara? Què farem? Una altra novetat? Avui ens estem, desparpajant. Home, clar, aquest estiu han passat coses, hi ha hagut artistes que han tret discos i moltes coses i ara, clar, òbviament nosaltres com no ho hem de promocionar. Home, és la nostra feina, per això estem aquí. Sí senyor. Promocionar. A veure, família, per què no anem amb la Bet? Sabeu la famosa Bet de Dime lo que quieras? No Saps sé. l'Eurovision? Va cantar a Eurovision, la Bet? Sí? Sí, aquí on la tens. Va estar a Eurovision, no vam guanyar, però bueno, no sé quants guanyar. anys, em sembla que des del la que no guanyem, no? Però bueno. Guanyeu. No, qui? Tu i qui més? Ells. Bueno, perquè clar, per força d'allò, però... Ah, vale, És igual, deixem-ho perquè ja sé per on vas, ja d'allò. Bueno, va, estimats, mira... He penjat una foto teva... Sí, m'ho has dit abans, Alix. Ja tens 4 likes. Ah, sí? Sí. Ui, sí. Que guai. Que sí? Sí. Sí, gràcies família, un petonet, us estimem molt. Va, ara i aquí de la nostra Bet, de Súria, com no? Com no? És de Súria. Ah, sí. Sí, o sigui que va, sisplau, la nostra sorienca, Bet, i el seu ara i aquí. Fem casa. Cap altre lloc on jo voldria estar. No existeix cap més color que jo vulgui pintar. Sentir que tens al teu voltant tot el que sempre havies desitjat és el que sento ara i aquí amb tu. No existeix cap més vestit que jo em vulgui posar. No hi haurà
braços més bonics que jo vulgui abraçar. Sentir que sona el teu compàs, tota la música del món és el que sento ara i aquí amb tu. No hi ha ganes de deixar-ho de sentir. Tot això és el que em provoques quan estàs amb mi. Només són ganes de seguir, de continuar sent tan feliç. Només són ganes de que estiguis sempre aquí. Ja no hi ha cap altra veu que jo vulgui escoltar. No existeix cap més cançó que jo vulgui cantar. Sentir que tot el que hem après té alguna mena de sentit és el que sento ara i aquí amb tu. No hi ha ganes de deixar-ho de sentir. Tot això és el que em provoques quan estàs amb mi. Només són ganes de seguir, de continuar sent tan feliç. Només són ganes de que estiguis sempre aquí. No hi ha ganes de deixar-ho de sentir. Tot això és el que em provoques quan estàs amb mi. Només són ganes de seguir, de continuar sent tan feliç. Només són ganes de que estiguis sempre aquí. Un palo. És la Bet qui és la millor, no el Sí. palo, un palo. No, un m'ha fet palo. gràcia. Ai, has tallat el rotllo, Aleix. No, canta molt bé la Bet. És una passada. És una passada. Ara i aquí, de la nostra estimat Bet. Bet, vinga, carinyo, amunt i piti collons i ganes de fer-ho. Digues que sí, reina. Què? Que pecat. No, estava parlant jo sol, no tenia una mica... Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. No, has dit piti collons, I ganes de fer-ho. Sí, collons. Vull dir, empenta. Ah, vale, empenta. Vale. Collons igual empenta. Vale. No, havia pillat. Anda. Jo estava amb el palo encara. Burro. Jo vaig lent, ja saps que el meu cervell va molt lent. La neurona està... Està estressada. Va primer programa de la temporada, jo que m'he de tornar a familiaritzar amb els mandos. I clar, és que és durillo. Ara anem a fotre una mica de canya. Sí, ara no, home, canya no, perquè, perdona, la que ve ara és tranquil·la, Sí? Jo aquí he vist Brahms. Brahms és... Sí, però perdona, és tranquil·líssima. Ah, vale. És una balada. Vale? Vale. Estem parlant de l'últim tirabol. Òbviament, l'últim tirabol no és una cançó... No m'havia fixat en el títol, he vist Brahms i ja està. Pugem volum.
No nivell, bueno, perquè tots puja tenen volum, nivell. Sí, puja... no. Vull dir, no nivell, perquè tots un gran nivell, tots, siguin lents, siguin ràpids, siguin Sí, però canyeros. aquí tens un titot que esgarrifa't els peixos de colors. El titot és agafa't i no caiguis. Per això veus, ja la neurona, ja està. Bec Brahms, dic, ja està, ara aquí pujarem volum i vinga, canya a tope. Doncs no, Guitarres, trompetes i flaviols i... No, Un palo! és una guitarra solista i poqueta coseta més. Vale, l'últim tirabol. És que em sona, Vale? el conec, però no havia mirat el títol. Doncs vinga, estimats No havia oients. mirat el títol del titot. És tonto. Vinga, entrant ja quasi bé a la recta final, Sí, farem és el que té. pues, això, És el que l'últim té. tirabol. Que després coneixerem el company nou, perquè hi ha hagut canvi de programació. Sí, Després hem no conegut els companys nous d'abans I ara coneixerem el de i ara després. coneixerem... Es diu Xavi, em sembla? No me'n recordo. Em sembla que és el Xavi. Ai, que quedarem malament. No, home, no. I si no es diu Xavi, doncs ja ens ho dirà. Sí, home. Vinga. Vale? Doncs vinga, estimats oients, amb tots vosaltres, Brahms, és a dir, el Titot i companyia, amb el seu últim tirabol, Pell de gallina. Era jove, era berguedà, estava a punt de fer 23 anys. S'acostava a Corpus, se li veien els ulls enceses com espurnes de patum. Mig poble deia que era un bon segal, l'altre mig que era un bordegàs. I la noia que estimava no li fotia cas. Dimecres de patum vam quedar a la brana, però no s'hi va presentar un revolt amb el seu cotxe vell. Va deixar la pell. La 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 des d'una cosa sentia els gegants, la música acompanyava unes llàgrimes d'altes avall. Quan vaig tornar a la plaça, potser va ser la màgia de la Patum o la barreja i la cervesa, però aquest fet per mi no va ser pas una sorpresa. Em va semblar veure'l arribar amb el barret i el mocador usat. Em va dir que sempre té per costum deixar els berguedans fer un darrer salt de Patum. Na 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 amb una mirada de complicitat i amb un somriure com tenia ell sol, de bracet agafats vam saltar l'últim tirabol. Na, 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 na. L'últim tirabol. Na, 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 na. Escucha, listen to Radio Star Terrassa 100.5 FM, la frecuencia cultural de Terrassa. Radio Star Terrassa, la FM cultural de Terrassa. Radio Star
l'últim tirabol dels nostres estimats Brahms, sí senyor. Una balada única, inimitable i que sempre està a la nostra memòria. Jo no sé, però es podria dedicar a aquell noi que es va morir amb una de les Patums. Te'n recordes que va haver-hi un assassinat? Bueno, sí. Pues jo crec que es podria... Bueno, ja li van fer una cançó, també. Sí, El noi per això, aquest. per això. No me'n recordo com es deia. Però aquesta cançó, pues, mira, em recorda amb ell. També, a la memòria, doncs. Família... Saps que estic... Aquestes dues... Ja està acabant. Sí. Estic cansat, No, que ha sigut esgotador, No, em falta agafar ritme. Perquè, clar, falta el ritme. Ara Falta ritme. Hem de pillar el ritmillo. Estava pensant per mi mateix, dic, hosti, estàs cansat, tinc les cames... Clar, és que la gent no ho sap, tu estàs sentada. Jo estic. Amb una taula rodona, amb tot de micros, però només en fa servir un, clar. Ara que pel teu tamany en podria fer servir dos, però bueno, és igual. Quasi bé. Sí. I jo estic dret, em vaig movent, no m'assec per res. I clar, ara estic ja, Estàs fondio. I per què no te sentes una miqueta? Perquè, no ho sé. Perquè tens un temporet preciós. Bueno, no, un temporet, un silló. Bueno, una cadira. Carro, espera. Visca el pollo. Poll. Viva el pollo, saca el pollo. No, tinc una butaca aquí molt maca. El que passa que, mira, no sé, sempre estic dret. Bueno, em va millor, estic més àgil. Ho tens més controlat, així. Exacte, com que ja vas començar dret, i ara noto les cames... No en sé, no, perquè sentat... A més, llavors has de baixar el micro, llavors et fot sorolls. Sí. I aquell... Ja tinc el micro posicionat aquí i em va molt bé. Molt bé. I com que he d'anar ara amb un mouse, ara un aquí, ara un mando, ara... Posar, treure, pues clar, òbviament, treure, no, vull dir, és millor estar dret, sí. I així ho tens tot més apamat. Dius, Déu-n'hi-do, ha sigut intens el programa d'avui, Ha sigut brutal, no sé. M'ha agradat, a mi, imagina't. M'ho he passat bomba. Sí, perquè hem descarregat una mica... Però no cal que tornis a posar el palo, Ja no sé quants cops l'hem posat, ja cansa el nen, Ja carrega, pobret meu, Sí, pobret teu. Pobret meu. El Pere Lluís. Pere Lluís. Quin era aquell altre? El Joan Pere Miquel. No, com era aquell? El Santi... El Santi Segalet. Exacte, era aquest. Molt bé. El Santi Segalet, sí. Aquí va fent, Vale. Bueno, vinga, escolteu, família, res, ara el que farem ja serà despedir-nos i donar pas al següent programa. L'Eix, amb el nostre estimat i company 90 màquines, els diu el programa que vindrà després. I és el... Javi. El Javi. Vindrà el Javi amb 90 màquines. Veus com ho hem endevinat? Sí, clar. Ho hem endevinat, que es deia Xavi. Molt bé. Doncs vinga, família, res, que ens despedim, us deixem ara amb el Javi i els seus 90 màquines. I nosaltres ens despedim amb el Quimi Portet. I nosaltres, és exacte, Fictive Wonder, ens despedim amb el Quimi Portet i la seva cançó de Homes i Dones del Cap Dret. Escolteu-la bé, que us sentireu identificats. Fins la setmana que ve. I fins la setmana que ve, sí senyor. Adéu, Aleix. Adéu, Meritxell. D'esquena al mar i a la muntanya, completament al marge de l'activitat industrial, sota una col canta el poeta. Des d'una àrea de servei, la meva terra és com un parrac grapejat. Vençut pel davant i pel darrere, de trotinada dignitat. Adéu turons amics,
Lleugerament trastocat, el poeta continua cantant. Sona una guitarra i el solet no vol sortir a veure la terra promesa quan fa el seu darrer sospir. Hola, pudors d'inferns, brutes i abjectes, d'animals escorxats en tot de sang i merda. Adéu, olors d'abans, fent trepadera, d'espigoltons i farigol a l'escudella. Adéu, amor bonica, la millor amiga. Adéu, renteta que es comprava a l'escaleta. I allà sota una col canta el poeta. Homes i dones del cap dret, adéu per sempre. Sintonizas Radio Star, la cultural de Terrassa, 100.5.